Des de l'Ajuntament de Besalú hem convocat avui aquí a la població a les 7 de la tarda per commemorar el Dia Internacional de Rebuig contra la Violència vers les Dones. El que fem és ajuntar el que és la voluntat política de l'Ajuntament de Besalú amb la voluntat de les persones i els ciutadans i ciutadanes de Besalú. D'alguna manera el que fem és condemnar i rebutjar els actes de violència vers les dones que són absolutament inacceptables i inadmissibles. Avui és una mostra d'aquest compromís, d'aquest treball conjunt que hem de fer entre tots i totes per aconseguir en un futur un món lliure de violència. És un acte que celebrem cada any el 25 de novembre, s'escaigui el dia que s'escaigui, ens apleguem aquí als baixos de l'Ajuntament per commemorar aquest dia. El que fem també és, al voltant d'aquest dia, fer altres tipus d'actes que hi estan relacionats. D'aquí poc hi ha un contacontes a la Biblioteca Municipal, hi haurà també la presentació d'un llibre i altres actes que van vinculats en aquesta celebració. Ha arribat l'hora de dir-te el que sento. No tens idea del mal que em fas, de com pesen dins meu els cops, les paraules que deixes anar sense preocupar-te res del que pugui ferir-me. No puc més. Els dies es fan eterns a casa. Però, vols saber una cosa? Prefereixo mil cops una vida dormida i monòtona tancada aquí, dins, que viure esperant que siguin lleus els cops. Sóc forta, però l'únic motiu que fa que encara lluiti són els meus fills. I dic meus perquè no et mereixes que et cridin pare pel passadís. Els nens no són ximples, saben que ets un mal home, i jo també ho sé. El problema més gran que trobo a tot això és que penso que ets tu qui no en tens ni idea de tot el mal que causes. A mi, als teus fills i a tu mateix. Ets un maltractador. Vull pensar que no n'ets conscient, però després de les disculpes, sentides o no, em trobo més del mateix. No sé com mirar-te la cara, la veritat és que no et conec. Abans eres una altra persona increïblement diferent i ara et comportes d'una manera estúpida. Ets un home violent, maleducat, interessat i disparat. Al principi no tenia valor perquè enfrontar-me a tu. No sabia com fer-ho, com expressar-me i sentir-me una mica més lliure. Però veus que ara sí que sóc capaç. Sóc capaç de començar de nou i de viure com em mereixo. Feliç i junt de tu. Em sembla que només em queda recomanar-te que tinguis consciència del que fas. Potser reflexiones o potser no t'importa. Res del que estàs llegint ara mateix, però ho necessitava. I ho necessitava tant perquè no tinc aire per respirar. Totes les il·lusions que tenia me les has preses tu. I no consentiré que em prenguis res més meu. Oh, man.